En el cas meu, la idea era veure, observar, diríem, les implicacions, les repercussions en el paisatge del model agroalimentari existent, actual, tal com el model agroalimentari que presumptament voldríem implantar en el territori de Menorca. Ocorre que, d'alguna manera, la idea és a dir, utilitzar el paisatge com un indicador, una expressió de l'activitat econòmica del moment. És a dir, el paisatge ve a ser l'expressió, funciona com una bona expressió de les prioritats econòmiques que té a cada època un territori. Per tant, analitzar el paisatge com la resposta, diríem, visual, sonora, olfactiva, perceptiva que tenen els humans, tota activitat, diríem, que se desenvolupa en el territori sempre és un aspecte molt interessant a veure aquesta resposta en el paisatge. Evidentment, si nosaltres intervenim en el territori d'una manera específica, això se manifestarà en paisatge. Una altra cosa després serà veure si el resultat de paisatge que tenim d'aquestes activitats que nosaltres fem en el territori satisfan o no satisfan a la població. Però en aquest cas se tracta d'entendre que el paisatge és més la resposta que no el paisatge entès com quelcom físic. Físic seria, diríem, la dimensió territorial, el medi, i el paisatge és més la resposta que els humans percebem en relació amb les activitats que nosaltres hem desenvolupat en aquest territori, en aquest medi.